molt d'aire, llavors dius que salga lo malo. Aire, que salga lo malo. Oi, nena, aquí has descansar. Haces un, ja veuràs. Vols dir? Sí, dona, ja veuràs que va molt bé. Aire. Sí, Carlos. ¿Cómo dices? ¿Que te dejaste en el piso qué? A tu mujer te dejaste. No, desgraciado. No, es que tengo la tele puesta que estan dando el Sálvame. Pues mira, i si per exemple, vols fer el dissabte i has perdut la mopa o no tens mopa, ala. Optimització de recursos, Plena de situacions esperpèntiques, creada amb l'únic objectiu d'entretenir, fer passar una bona estona al públic i convertir problemes de caire mundà en un ventall ampli de solucions còmiques, fent servir fins i tot passatges musicals. Dona'm mano a mano, perquè em faci ràpida aquests suports. Dona'm mano mediano, fes que em passi a l'aire i m'omplio el meu cor. Dona'm mano a mano, perquè em faci ràpida aquests